El Ter i el Brugent a peus de les Guilleries. La confluència del riu Brugent i el curs mig del riu Ter, a la part més septentrional de la comarca de la Selva, dona lloc als primers contraforts de la zona muntanyosa de les Guilleries, terra de fons, d'ermites, de bandolers i també d'impressionants paisatges. El nostre recorregut comença on el riu Ter ja reposa després de donar forces a les centrals hidroelèctriques i d'acollir les aigües de dos dels seus afluents més generosos, el riu Brugent i la riera d'Osor. Abans d'iniciar el tranquil descens cap a Girona, el Ter s'acomiada del bosc de Ribera que, a banda i banda, el separa dels nuclis de Sant Julià del Llor i d'Anglès. De Sant Julià del Llor en destaca el seu pont romànic, edificat entre finals del segle XI i principis del XII. En l'actualitat, el Ter no passa per sota dels seus arcs, ja que en 1777 el curs del riu va ser desviat després d'una riuada. Anglès s'ha desenvolupat al voltant de la Vila Vella que s'enlaira sobre un petit turó. Al poble s'hi amaga un magnífic barri vell, amb portals, finestres emmarcades en pedra i nombroses cases nobles d'estil gòtic. A prop d'Anglès i passejant més enllà de la plana de Trullàs, hi trobem l'ermita de Sant Pere Sestronques. Es tracta d'una capella preromànica anterior al segle IX, recentment restaurada i on podrem gaudir d'un veritable racó de tranquil·litat. Una mica més al sud hi trobem Brunyola, on en destaca el seu castell també restaurat. Aquest conserva sencera la façana nord amb un portal adovellat i finestrals. A sobre d'Anglès, a 850 metres d'altitud, hi trobem l'ermita de Santa Bàrbara, una altra joia romànica restaurada. Des d'aquí, la vista es perd per les planes de la Selva i de l'Empordà, amb la Mediterrània com a taló de fons. Sota Santa Bàrbara, la riera d'Osor ha esculpit una vall tancada i, amb el testimoni d'impressionants castanyedes, vessa les seves aigües al riu Ter just en arribar al poble d'Anglès. Per sobre d'Osor, una pista asfaltada s'enfila cap al santuari del Coll. El temple del segle XII conviu amb l'antic edifici de l'hostatgeria, que actualment també alberga un hostal. Des d'aquesta talaia privilegiada, les vistes sobre la vall d'Osor, els cims de les Guilleries i la plana de Girona per una banda, o l'embassament de Susqueda i la cinglera del Far per l'altra, són espectaculars. Des del Coll podem arribar en una passejada al Puig de Sant Benet, de 1.144 metres d'altitud. La vista arriba a l'embassament de Sal, a la comarca d'Osona, a Sant Hilari Sacalm i fins i tot als cims més alts del Pirineu Oriental. Una de les característiques comunes d'aquesta zona és l'aprofitament hidràulic. El màxim exponent n'és l'embassament de Susqueda, amb una presa de doble curvatura de 135 metres d'alçada. Les seves aigües embassades reflecteixen les cingleres que les observen. El Ter discorre, encara engorjat, per una vall estreta fins al Pasteral, on una altra petita presa de gravetat allibera les seves aigües cap a la plana. Una altra sentinella de la plana del Pasteral és el Puig de Frou, situat sobre la vila de la Cellera de Ter. Aquest ofereix noves perspectives de la vall i una bona rampa d'enlairament als practicants del parapent. Les rieres i el Ter són una excel·lent oportunitat per practicar la pesca. Si es prefereix una activitat més moguda, les caminades pels senders de les ermites seran la delícia dels visitants més en forma. I pels més aventurers, les rutes en 4x4 per l'entramat de pistes de la zona els portaran als racons més inhòspits, especialment en temporada boletaire. Però si hi ha una bona forma de gaudir intensament d'aquestes valls, per a totes les edats, aquesta és el bicicarril que va de Girona a Olot. És una bona opció per passejar per la plana i des del Pasteral enfilar camí cap a Mer. De Mer en destaca la seva plaça Porxada, una de les més grans de Catalunya, i les innumerables fonts. Una de les més visitades és la Font Picant, fàcilment accessible a pocs metres de la riera. Des de Mer ens podem tornar a enfilar, ara al nucli de Sant Martí Sacalm, a cavall entre les Guilleries i Collsacabra. Els seus prats i castanyedes es rendeixen a la imponent cinglera del Far que els assumet.
Seguint des de Mer, la ruta de les ermites ens porta per les cingleres calcàries que separen la vall del Brugent i la del Llémena. Santa Brígida n'és una de les més visitades, sobretot pels aventurers més intrèpids que hi practiquen l'escalada i el parapent. Sota la cinglera de Sant Roc, i després d'haver deixat Santa Helena dalt del cingle, la plana de Sant Climent de Mer ens espera. Un altre racó de tranquil·litat des d'on una passejada vora el riu ens portarà novament fins a Sant Julià i Anglès, punt i final del nostre recorregut.